Entre la paraula i el silenci, la música. Paraula. I la paraula es va fer carn i plantà entre nosaltres el seu tabernacle. Sant Jeroni, intèrpret de la paraula, ell va traduir la Bíblia al llatí. Uns homes van ser fidels a la paraula que els convidava. Ho deixaren tot i es feren ermitans. Reunits per la divina paraula, es van reunir en un claustre. Cada dia al cor l'escoltaven i la meditaven. Reunits al refetor, menjaven en silenci mentre sentien les paraules del lector. Hi havia un cercle humanístic, fugà d'intercanvi d'idees i paraules. En el secret del claustre, una paraula, la de Colom, havia de canviar la història. Des d'aquí, Ramon Paner va anar a portar la paraula més enllà del mar que havia deixat de ser tenebrós. Avui, Sant Jeroni de la Murtra continua sent espai de fe i celebració, espai de trobada per dialogar amb l'horitzó de la pau, espai de lectura de la paraula escrita, espai per compartir la paraula engrescadora, la paraula feta art. Silenci. Per ser oient de la paraula cal fer silenci. El món està, sense saber-ho, assedegat de silenci. Silenci exterior i silenci interior. Només en la quietud del silenci pot florir la interioritat. Fes-te amic del silenci. Som hereus d'una llarga tradició de silencis. La visió d'una gran dona convertí la Murtra en lloc de silenci. Murtra, una solitud sonora i un silenci ple de ressonàncies. Cal aprendre a fer silenci. Cal ser silenci. Una arquitectura de silenci. El silenci de les arts plàstiques. El silenci com a mitjà de comunicació. El silenci dens de Sant Jeroni. El silenci dels qui aquí reposen per sempre. Música. Entre la paraula i el silenci hi ha la música. A Sant Jeroni la música s'ha fet pedra. En el decurs de la història, entre els frares de la Murtra, hi hagué il·lustres cantaires i músics. Cada dia els frares cantaven al cor. Qui canta, prega 2 vegades. Seguien la regla de Sant Agustí, que invitava a cantar amb exultança. A Sant Jeroni es va compondre un credo polifònic. Els cants del prior fra Pere Alsina van plaure tant a Carles I que els va pagar el cor. Quan el monestir fou colònia d'estiuejants, la música hi continuava sonant. Avui la música ressona encara en el vell monestir. La música de la font. La música de les campanes. La música del treball quotidià. La música dels concerts, dels recitals, dels enregistraments. La música, la teva, la nostra.
Entre la paraula i el silenci hi ha la música. Fes-te amic del silenci, amic de la música, amic de la murtra.